L'Ajuntament demana ajuda a la Generalitat, al CECAT i a la delegació del govern espanyol per la desinfecció interior urgent de dues residències de gent gran a Terrassa. En aquests centres s'han produït defuncions i tenen el seu personal sota mínims. A més, s'ha dissenyat un pla d'actuació per garantir i reforçar aquestes tasques a tots els espais necessaris de la ciutat. D'altra banda, el govern municipal potencia l'oferta d'activitats informatives, d'assessorament, acompanyament, culturals i d'entreteniment per fer des de casa. S'inicia un servei d'assessoria online i per videoconferència per donar respostes a les inquietuds del jovent. També hi ha atenció telefònica i per correu electrònic. Pel que fa a la mostra de l'ensenyament, aquest any es farà de forma virtual, amb l'objectiu d'oferir el màxim de recursos per facilitar aquesta presa de decisions. Tota la documentació estarà disponible al web del Servei de Joventut. A més, es faran videocàpsules de prevenció psicològica durant el confinament al canal de YouTube de l'Ajuntament de Terrassa, de la mà d'experts i amb la col·laboració de Canal Terrassa. En l'àmbit de l'entreteniment, els propers dies es posarà en marxa un nou programa des de la ràdio municipal per felicitar aniversaris o enviar missatges musicals. I a Canal Terrassa, cada dissabte i diumenge, a les 4 i a les 10 del vespre, s'oferirà cinema d'animació infantil en català. La programació inicial inclou un total de 16 títols de diversos països europeus, una iniciativa que s'afegeix al concurs de contes diari organitzat per Canal Terrassa a Instagram.